la mare de Lucía Fernández, de P5K. I més que res és perquè des del primer moment les expectatives que nosaltres vam posar aquí a l'Escola Pia s'han superat molt. O sigui, a mi el que més m'ha sorprès és que no tenia en compte poder que una escola m'arribés a emocionar, inclús a plorar, eh? O sigui, de veure la meva filla com entra i en seguida busca els seus companys, entren agafats de la mà. Ara amb el tema del Covid és una mica més difícil, però que igualment ella a casa parla de tots. És que inclusió, o sigui, s'estimen, o sigui, entre els companys s'estimen. Però vam mirar més, o sigui, vam dir, bueno, vamos a mirar una miqueta més, a veure què trobem al voltant. Llavors la proximitat es va quedar en un segon pla, podríem dir. Llavors sí que vam estar fent l'entrevista amb la Vanessa Avellán, llavors ens va fer una visita guiada per l'escola. Les instal·lacions ens van agradar moltíssim, no només els patis i la llum, sinó ja si mateix l'Escola Pia, o sigui, les columnes, l'església, però sobretot buscàvem una escola que formés, o sigui, que formés a les persones. I vaig veure que per nosaltres, per com som com família, doncs que aquesta escola encaixava molt a el que nosaltres volíem que es transmetés, que és una continuïtat de casa a l'escola. I la seva tutora, la Marta Alonso, doncs per nosaltres va ser, bueno, i és genial. O sigui, inclús la va tindre 2 anys, a P3 i a P4, a P5 ja han fet un canvi amb la Carla i portàvem pena de perdre la Marta. És que em trobo els primers dies de col·le que estic com una mica perduda perquè no hi ets tu. O sigui, sí que el segon mestre també serà igual de bo, però és allò de que tens un sentiment de tristesa de perdre la Marta. I després també he trobat que la meva filla, o sigui, no només amb la tutora, sinó amb el Quim, amb la Mariceli, amb la Sílvia, amb la teacher Laura, o sigui, parla molt bé de tots i se'ls estima. Llavors, tot això a mi m'ha fet veure una gran escola. Llavors, la manera que nosaltres buscàvem, no buscàvem una escola tradicional, sinó que buscàvem una cosa diferent, i perquè creien que l'escola tradicional ja no era el que tocava ara, o sigui, tocava unes altres coses, no? I llavors sí que vam tenir molt en compte el projecte Sumem, la manera d'aprendre, però també ens agradava molt com ens explicaven la manera dels coneixements com aprenentatge. O sigui, no només aprendran tantes hores d'anglès, faran aquesta activitat, sinó que era tot emocional, o sigui, era transmetre emocions i saber, no?, que hi ha problemes, que tots tindrem problemes al llarg de la vida i com enfrontar, o sigui, com fer front a aquests problemes. I em va agradar molt l'explicació que ens van fer i després sobre, quan vam començar a veure de que tot això es reflectia, doncs encara em va agradar més. Sí. Jo és que la veritat és que estem molt contents, o sigui, jo mai m'hagués pensat que estaria tan contenta d'una escola, o sigui, és veritat, o sigui, jo moltes vegades quan ho parlo amb les amistats, tinc companyes i amigues, no?, de que porten a diferents escoles, i jo sempre parlo molt bé de l'Escola Pia, i a vegades em diuen, però com pots parlar tan bé de l'escola? I li digo, és que no sé, o sigui, a mi m'ha arribat, o sigui, m'ha arribat des del primer moment, o sigui, m'ha arribat molt, i jo per això estic molt contenta de veure com la meva filla, no?, doncs va avançant i a més la confiança que et dona que portes a la teva filla a una escola i tu estàs tranquil·la i saps que no només és aprendre coneixements, sinó que l'estan formant com persona. I llavors per mi que sigui bona persona, que tingui seguretat en si mateixa, que sàpiga fer front als problemes i gestionar-los, i quan està trista, doncs, poder expressar que estic trista, quan està contenta, doncs, està contenta, i que li agradi vindre, perquè inclús hi ha dies que ha sigut Lucía, tens pediatra, avui millor no anar a l'escola perquè poder ser a mig matí i per anar dues hores, doncs, i ella dir, no, jo vull anar a l'escola, és a dir, enfadar-se i dir, sí, i portar-la i dir-li, bueno, vindré a buscar-la a les 11 per portar-la al metge. O sigui, a mi això, clar, em porta, dic, és que ho estem fent bé, o sigui, entre l'escola i casa, doncs s'està fent bé.